Antiu que a gente durasse i lunero. Perché erano ascivaus mangia de valejo. Che non abbiamo ridotto in macchero, Como a isto ascendise disto, que andavam cercar os espanhóis, aí go na Huncento. Ah, oh. Na reprava de te gustar. Donc, après bon, io che io credenzo algo che museo arrive che che aveva significazione. Mi da che temps, bon, avui que avem esprit incredule, que credem en d'autres causos, sunt capraimemos, me ja avem els nostres cresguensos, avui, que certenis d'aquest temps que havien eren ciegos, que les consideran un poc com pets, e iris, amb els nostres credenços que avem avui, que ens podien considerar com pets també. Hi pot haver un inversament de l'apreciació, que l'on est usted pec de qualcú, e que avem els nostres credenços, que no m'aniran cap enlloc d'allurs. E iris d'aquest temps que havien eren ciegos, que disere gairebé que eren més senos que els nostres. Que eren més simples, es complicaven cap a la vida, que avui canviem certes causes, certs sentiments que no havem més. I finalment que eren riques per rapportar-nos aus. Vemos eclesión que entre en pan y estatua que anava a ploi, o plaue, com vulguis, que non pot considerar que eren simple d'esprit, més nosaltres que em credem i que recitam el nostre credo sus la modernitat, sus que anem a bucles e adoratus la tecnologia, del nostre sistema econòmic que ens amena a molt fracassar, a no ocupar cap contra les parets, i que van tot dret. Sabicats eren més simples que no en nautis. Simplement jo qüestiono.